Bona tarda, gràcies alcaldessa. Bé, creiem interessant fer aquesta sessió de comptes avui al ple municipal, que és l'espai públic i obert a tota la ciutadania, per explicar una mica quin és el procés que hem seguit de cara a una proposta de Consells de Barri, ja que amb aquests decrets iniciem la constitució properament d'aquests 5 Consells de Barri. I bé, creiem en la participació com una eina de transformació social capaç de generar xarxa i vincles sòlids i comunitaris entre el veïnat, les entitats, comerços locals i, en definitiva, la vida de barri. Aquest equip de govern vol posar en valor l'aposta per potenciar la participació i així es veurà reflectit en les propostes que vagin sorgint d'aquesta regidoria. Així doncs, i per encetar el mandat amb fets i no paraules, hem volgut redefinir els límits territorials dels Consells de Barri i previst crear-ne un 6è. La creació d'aquest nou Consell permetrà una reestructuració territorial que sigui més acurada i vagi més acord a la realitat veïnal de cada barri. Per fomentar una participació en condicions, amb capacitat de generar diagnosis participades, debats col·lectius i decisions ciutadanes, creiem que és fonamental afinar les eines de participació de què disposem actualment. Amb la majoria d'elements que tenim ara, estem desgastant a la població que s'hi vol implicar de forma voluntària i estem generant sovint més frustració que il·lusió per participar en la vida política i social de la nostra ciutat. Així doncs, els principals objectius d'aquesta nova proposta són els següents. Equilibrar els consells del centre, reduint el consell del centre-est, que és una demanda històrica de tot el veïnat, reconèixer els barris amb identitat pròpia, unificar barris del centre que estaven fragmentats, definir nous límits territorials que siguin més estructurals, tractar els nuclis aïllats de forma específica i millorar el funcionament intern de tots els consells de barri. Així mateix, aquesta proposta s'ha treballat des del govern, però alhora s'ha exposat a totes les entitats participants dels diferents consells amb la voluntat de recollir totes les sensibilitats al respecte i fer un procés llavors el més democràtic possible. Un cop haguem constituït els 5 consells que tenim actualment, farem unes sessions inaugurals on portarem a votació l'aprovació d'aquesta proposta i poder així passar pel plenari pertinent la creació del 6è Consell. Durant aquest període volem fer saber que no deixarem de banda cap de les necessitats dels barris i d'aquells veïns i veïnes que tinguin demandes pendents i alhora prepararem una campanya dirigida a tota la ciutadania per tal de fer una diagnosi compartida i participada de les mancances existents i les propostes de millora de cada barri. Un cop tinguem tot això, podrem començar l'activitat dels nous 6 Consells de Barri amb un nou impuls i amb una motivació renovada per a aquests òrgans de participació. Volíem fer una explicació més enllà del que és la dació de comptes del decret, perquè creiem important informar obertament de tot el procés i les motivacions que ens han dut a fer aquesta proposta. Com sabeu, ja s'han designat les vocalies, procediré a la lectura almenys dels futurs, dels ja presidents dels Consells de Barri. Per Consell de Barri del Centre-Est, la presidència serà l'Esther Madrona i Grasses. Per Consell de Barri del Centre-Oest, el Pere Soler i Artalejo. Per Consell de Barri de la Floresta, Marco Simar Rozanón. Per Consell de Barri de Mirasol, Pilar Gorina Sáenz de Cabezón i pel Consell de Barri de les Planes, Alba Gordó i Vilaseca. Hem cregut convenient que les presidències fossin ocupades pels diferents regidors de govern, ja que entenem que és prou representativa de la diversitat política i social de la ciutat. Som tres forces polítiques diferents, però amb un objectiu comú de cara a fomentar la participació. Creiem que és important que les presidències puguin treballar colze a colze amb la regidoria de participació i barris. Val a dir també que la feina principal a fer-se als consells no depèn exclusivament de la presidència, sinó del bon funcionament d'aquest, i en això estarem treballant des de la regidoria de participació i barris. Prova d'això, per exemple, són molts dels èxits aconseguits, sobretot pel que fa a funcionament intern i gestió de demandes del Consell de Barri de la Floresta. Sense més, esperem iniciar abans possible el canvi d'aquests 6 Consells de Barri i properament rebran tots vostès les convocatòries dels 5 Consells de Barris i res més per part meva. Moltes gràcies.